Comparec per donar-los compte del contingut de la reunió del comitè de govern d'avui, un comitè de govern que està marcat per ser el primer després del Congrés que Unió Democràtica va celebrar aquest cap de setmana a Sitges. El primer punt de l'ordre del dia, com també vostès es poden imaginar, ha estat l'elecció del president del comitè de govern. El comitè de govern d'Unió Democràtica és un òrgan col·legiat que en la primera reunió després del Congrés elegeix el seu president, i el resultat de la votació ha estat que per unanimitat s'ha elegit el senyor Josep Antoni Duran i Lleida, president del comitè de govern d'Unió Democràtica de Catalunya. Dins d'aquesta primera reunió també s'haurien d'haver fet unes altres eleccions i designacions, les responsabilitats, etc., i la de secretari general, i en aquest cas l'elecció del secretari general s'ha ajornat fins dilluns que ve. Per tant, només hi ha hagut aquesta votació, que ha estat, com deia, per unanimitat la designació del senyor Duran com a president del comitè de govern. En segon lloc, és obvi que aquest comitè de govern ha fet una valoració del que és el Congrés, i dels resultats obtinguts, no només per part del que és la candidatura, sinó també de tot el que significa la presència pública, mediàtica i el missatge que s'ha llançat. En resum, la valoració del Congrés és molt positiva. Hi ha hagut un missatge clar, que és el de picar pedra, que s'ha traslladat també i que el comitè de govern farà seu durant tot aquest mandat. Per tant, hem de picar pedra nosaltres, i així ho farem, així ens hem compromès. Però també voldria destacar 3 eixos d'actuació molt bàsics. El primer és defensar l'ideari d'Unió Democràtica. Aquí no voldria repetir debats que s'han succeït fora i dins del que és el Congrés de la Unió Democràtica, però en qualsevol cas defensar l'ideari basat també especialment en tres documents. El programa del comitè de govern, per tant, el programa en el que ens vam presentar, la candidatura que va resultar guanyadora d'aquest Congrés. En segon lloc, la ponència aprovada. La ponència és un mandat per nosaltres i, per tant, executarem i complirem el que diu la ponència. I tercer, tot un seguit, en concret són 18, que se'n va retirar una, mocions i propostes que es van fer després en el Congrés i que també, aprovades pel Congrés, formen part de l'acció d'aquest nou comitè de govern. Per tant, la defensa del que és Unió, de l'ideari, del que són les polítiques que hem de dur a terme en aquests propers 4 anys. En segon lloc, el que és una també necessitat i constant, que és la presència d'Unió en el territori, és a dir, l'ambició d'Unió Democràtica d'estar més presents en el territori i a partir d'aquí de ser més capaços per a complir el tercer objectiu. I el tercer objectiu, sense cap mena de dubte, és tenir aquesta sensibilitat envers les persones en un moment de cruesa social i econòmica en la que estem vivint. I per tant, si nosaltres podem explicar quin és el nostre programa, quina és la nostra raó de ser, quina és la nostra ideologia, quines són les solucions que nosaltres tenim per a aquest moment d'avui, primer punt. 2, quines són les persones que representen la Unió Democràtica i si pot tenir Unió Democràtica major presència territorial, doncs tot això es podrà portar a complir el tercer objectiu, que és aquesta necessitat de donar resposta avui a la gent, a les persones, als problemes d'aquesta cruesa, insisteixo, econòmica i social en la que estem vivint. Per tant, aquests 3 són els eixos d'actuació que nosaltres a partir d'avui mateix posarem en marxa per fer possible aquesta presència de Unió Democràtica en el territori, en la política, en la societat i en les persones, especialment vinculat a aquelles persones que ho estan passant més malament. I aquí sí que, enllaçant aquest tercer punt, és obvi que també hem fet referència al que és el moviment 15M. Aquests dies hem vist, estem veient i tenim a diferents ciutats, en aquest cas Barcelona, a persones que formen part d'aquest moviment anomenat 15M i a la qual nosaltres també voldríem adreçar-los un missatge. El primer és que tenim el màxim respecte per aquest moviment, per les persones que l'integren i pels missatges que volen traslladar a la societat en el seu conjunt. Per tant, crec que nosaltres com a força política hem de ser respectuosos amb aquesta presència de les persones al carrer que tenen aquest missatge i aquesta indignació amb el moment global que s'està vivint a totes les societats, a tot el món, i que també per tant ens afecta a la nostra. En segon lloc, també fer una crida a que hi hagi grups que no desvirtuen les reivindicacions d'aquestes persones integrades en el moviment de 15M. És a dir, que ningú desvirtuï o vulgui desvirtuar aquest moviment cívic, ciutadà, que ha de tenir respecte pels demés i que nosaltres respectem les seves reivindicacions i els seus plantejaments i que per tant que ningú pugui desvirtuar aquesta actitud i aquests missatges i aquestes expressions que ells volen tenir.
i que després, tercera consideració, que hi ha moltes persones també que estan indignades però que estan a casa seva, que no surten, no? I que nosaltres com a força política, com a Unió Democràtica i també com a Convergència i Unió, òbviament, no? Hem de donar resposta i volem donar resposta. I en aquest sentit doncs, també traslladar que des de la Unió Democràtica ens esforçarem per voler donar resposta i per donar resposta a aquestes persones, indignades o no, a aquestes persones que estan al carrer o no, a aquestes persones que avui necessiten que algú els doni una resposta d'aquests interrogants i d'aquestes agressions que el món globalitzat estem donant a aquestes generacions. No en va també, voldria recordar que en aquest congrés Unió Democràtica doncs, ha tractat una sèrie de temes que són des del nostre punt de vista particularment interessants, necessaris i essencials en el debat d'avui i que van vinculats el que són i el que és moltes de les reivindicacions i de la base de les reivindicacions i dels plantejaments que es fan avui moltes persones de la nostra societat, indignats o no, moltes persones, no? Quan sentim que hi ha 1,5 milió de famílies en el que tots els seus membres no tenen feina i estan a l'atur, doncs això és una preocupació crítica, és una preocupació que hem de tenir molt, molt, molt present en l'actuació de les forces polítiques i de les institucions, no? És una greu situació que té el nostre país. Dit això, també vull dir que nosaltres hem de donar missatges de confiança i que hem de ser capaços d'avaluar la realitat i de conèixer la realitat, però també, òbviament, de donar missatges de confiança i d'esperança perquè hi és i perquè existeix aquesta confiança i aquesta esperança, no? I per tant treballar en l'àmbit com el de l'economia, de la liquiditat, de l'obtenció de crèdit, prioritat del nostre partit, de la inviabilitat de continuar només amb polítiques d'austeritat. No podem continuar amb aquest exercici d'aquesta política de només austeritat. Hem de donar viabilitat al crèdit i hem de donar viabilitat a la dinamització. No necessitem créixer econòmicament, necessitem generar ocupació, necessitem tenir l'atur doncs, com a referent també, no? Una especial referència hi ha hagut en el debat avui del Comitè de Govern sobre els centres especials de treball des del punt de vista de la significació de la sensibilitat del que són i del que suposen i també de les polítiques actives, d'aquesta necessitat de que les polítiques actives estiguin presents també en les possibilitats de les administracions més properes al ciutadà com són la nostra, no? Des del punt de vista municipal i des del punt de vista del govern de la Generalitat. Aspectes com els de l'habitatge, la dació en pagament, les responsabilitats de la banca, les crisis de valors que també des de la Democràtica volem seguir reivindicant i volem seguir explicant a la ciutadania, no? Sobre la gent gran i sobre tots aquells problemes que són els que la gent viu avui i pateix avui. Per tant, també des de Unió hem intentat reflexionar, hem intentat tenir propostes sobre tota aquesta sèrie de qüestions que avui preocupen a la gent, que també ens preocupen a nosaltres i que per tant també voldríem deixar-ne constància. Per tant, insisteixo, dels 3 eixos que he dit al començament, els 2 primers són necessitat i necessaris pel tercer, que és donar resposta a una societat que avui viu els moments més convulsos de tota la història de la nostra era. Després, òbviament, també hem fet un debat sobre el que són les polítiques d'actualitat o la situació política de Catalunya, no? I per tant també seguint i lligant el missatge que ahir també vam donar, doncs hem ratificat aquesta posició i en aquest sentit des de la Unió Democràtica proposem una actuació conjunta de tots els partits polítics catalans per defensar la cultura, la llengua, el dret i l'autogovern de Catalunya. Ho proposem aquí i ho proposem també a Madrid, almenys de tots aquells partits que es diuen catalanistes i que volen tenir l'etiqueta de catalanistes. Doncs els hi proposem des de la Unió Democràtica un pacte conjunt per poder fer aquesta defensa de la cultura, de la llengua, del dret i de l'autogovern. Fem una crida a tots els partits per posar-nos d'acord. També vinculat a un altre tema que ha estat qüestió i objecte de debat, que és el pacte fiscal. Avui són moments difícils en què la unitat cal que sigui l'abanderament de la nostra societat i del nostre país. Catalunya hem d'aconseguir la unitat per poder fer possible la defensa, insisteixo, de la nostra cultura, de la nostra llengua, del nostre dret i del nostre autogovern. I el pacte fiscal, des del nostre punt de vista, constitueix un element important en aquest sentit, no? També repetir, no? El Partit dels Socialistes ara no hi és en aquesta suma del pacte fiscal i des d'aquí volem també fer una crida, tornar a fer una crida a que el Partit dels Socialistes de Catalunya vulgui compartir amb nosaltres, amb les persones i els partits que ara ja comparteixen
el que és el sentit del pacte fiscal, aquest instrument que nosaltres volem pel nostre país, que ens ha de permetre fer això, segurament tenir aquesta política d'austeritat i d'ajustaments, però també poder fer una política de dinamització i de generar ocupació. Per tant, fem una crida també especialment al PSC perquè se sumi a aquesta proposta de pacte fiscal. El PSC és un partit, ho deia el president del comitè de govern actual, el senyor Duran, és un partit que tornarà a tenir algun dia responsabilitats de govern, quan més lluny millor, però les tornarà a tenir. Per tant, un dels partits majoritaris del nostre país, com és el PSC, ha de també participar, voler tenir aquesta complicitat per defensar un pacte fiscal per Catalunya. En aquests moments de crisi, en aquests moments de situació severa per a la nostra societat, necessitem la unitat dels polítics. I per tant, en aquest sentit, fem aquesta crida. També hem valorat com evoluciona la legislatura en el que és el Parlament de Catalunya. En aquest sentit, vostès saben, perquè és públic i notori, que Convergència i Unió ha iniciat la seva legislatura amb el Partit Popular. També és, ben veritat, dir que perquè ningú més ha volgut compartir aquest inici de legislatura amb Convergència i Unió. Per tant, aquest espai que algunes forces polítiques han deixat buit és el que ha sapigut ocupar en aquests moments inicials de la legislatura el Partit Popular. Per tant, ningú més ha volgut donar suport a Convergència i Unió i és per aquest motiu que hem fet aquest inici de legislatura. Recordar que el senyor Artur Mas, abans i ara, com a president de Convergència i Unió i com a president del Govern de la Generalitat, i el senyor Duran Lleida, en la seva condició també, en aquest cas, president del Comitè de Govern d'Unió i secretari general de la Federació de Convergència i Unió, han extès sempre la mà als altres, buscant aquesta policromia, buscant aquesta pluralitat, buscant aquest pacte polièdric que des de Convergència i Unió s'ha buscat sempre, o hem intentat buscar sempre, però que en tot cas, com fins ara vostès saben, ningú ha volgut agafar aquesta proposta, ningú ha volgut agafar aquesta mà extesa a la que feia referència. És més, des del meu punt de vista, alguns partits han fet excel·lència en voler enconar a Convergència i Unió, en voler arraconar a Convergència i Unió exclusivament vinculant-lo amb un pacte amb el Partit Popular. I a més, en algunes ocasions s'han fet exhibicions d'actituds volgudament allò escorades per voler arraconar, per voler enconar a Convergència i Unió amb el Partit Popular. I aquest discurs l'hem repetit i l'hem sentit moltes vegades, CiU-PP, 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 que ja els hi ha anat bé per justificar-se en tot cas la seva falta de compromís. Doncs demanem que se vulguin superar aquestes etapes, que es vulguin superar aquests discursos i que per tant hi hagi aquesta voluntat d'unitat pel que necessita el país. És obvi també, constatat, que la relació amb el Partit Popular es va afeblint a Catalunya a conseqüència de les posicions del Partit Popular respecte a Catalunya. I per tant, aquest afebliment de les relacions amb el Partit Popular són notòries, són presents en tota la societat d'avui i per tant, i en conseqüència, doncs és possible que la legislatura pugui acabar amb altres aliances. Quines? Doncs ja es veuran. Jo no sóc ningú per dir tampoc ni per aventurar en quines aliances poden acabar la legislatura. M'agradaria que fos una legislatura d'unitat i de buscar que tots els partits polítics, totes les forces polítiques, poguéssim treballar realment no en benefici dels partits, sinó en benefici del que són les persones i especialment aquelles que ho estan passant més malament. I a més, no només depèn de Convergència i Unió amb qui s'acaben les legislatures, sinó que s'acaben també d'aquells que vulguin acabar-la. Per tant, no és voluntat única, ens agradaria que hi fossin tots, però en qualsevol cas no és només cosa de Convergència i Unió. Jo crec que l'ideal per la crisi econòmica i per donar una resposta a la societat d'avui, una resposta a una crisi nacional, a una crisi econòmica, a una crisi social, és que com deia abans també, s'hi pogués sumar el PSC, com dèiem abans, i que hi hagi aquesta voluntat de que un dels grans partits també formi part d'aquest acord nacional pel nostre país. Nosaltres no excloiem a ningú, tant que quedi clar. Des de Unió Democràtica fem una crida a la unitat sense excloure a ningú, a cap partit, a cap força política, perquè pugui sumar-se a aquesta defensa i a aquesta posició i a aquesta resposta que des de la política cal donar a la ciutadania. Però en tot cas també deixem ben clar quina és la nostra posició. Recordar també, l'any 2003 i l'any 2006, guanyant Convergència i Unió, es van forjar dos governs tripartits.
No sabem què hagués passat ara, si hagués pogut tornar a tenir l'oportunitat de fer un pacte entre ells tres en aquestes eleccions del 2010, no? Però el que sí que els vull traslladar és el que em sembla que sabem o que podem saber i intuir què és el que vol la gent. Avui què vol la gent? Què ens demana els partits polítics? Doncs en primer lloc els partits polítics ens posem d'acord, i és molt important en aquest cas fer cas a la ciutadania, fer cas als ciutadans, a les persones. Els partits polítics ens hem de posar d'acord. En segon lloc, afrontar junts aquesta crisi econòmica i social que tenim al nostre país. Ens hem de posar d'acord i hem de ser capaços d'afrontar junts aquesta situació. I tres, crec que també la ciutadania avui ens demana una defensa unitària davant de l'Estat. Defensa unitària de Catalunya davant de l'Estat. Són tres mandats que nosaltres entenem que la ciutadania d'avui ens reclama i nosaltres tenim l'obligació de donar resposta a aquesta ciutadania fent allò possible per poder donar aquesta resposta, i em sembla en aquest sentit que nosaltres tenim la solució, no? Vull dir els partits polítics, i per tant aquesta unitat cada vegada la veig més necessària, cada vegada la veiem més necessària i més oportuna, i per tant per això ho reclamem, no? I últim, també traslladar-los que davant d'aquest missatge que ahir el president del comitè de govern va fer, també especialment vinculat al PSC, doncs sàpiguen també que el senyor Duran ja ha parlat amb el senyor Navarro per tenir una reunió properament també per veure, per parlar d'aquestes possibles estratègies i incorporacions del PSC al que és el pacte fiscal i aquesta unitat que des de Catalunya se'n reclama i que des de Catalunya és necessari que donem davant d'aquests reptes que els he explicat. I a partir d'aquí doncs sí que acabo la meva intervenció, i si algú vol preguntar alguna cosa, alguna qüestió, doncs estic a la seva disposició. Sisplau, vol dir en aquesta propera reunió entre el senyor Duran i el senyor Navarro queria reforçar la que no va anar suposadament també amb el president Mas? No. Si vostè recorda, ahir el senyor Duran va fer una crida al PSC com a partit majoritari per poder sumar esforços, voluntats, partits, forces polítiques al que és el pacte fiscal, vinculant-ho a aquesta necessitat per Catalunya que puguem fer aquestes polítiques d'ajustament, però també aquestes polítiques de dinamització. Interpreto que el senyor Balmont, present ahir en la clausura del Congrés de la Unió Democràtica, li va traslladar al senyor Pere Navarro doncs, aquesta reflexió. El senyor Pere Navarro entenc en conseqüència que deia trucar al senyor Duran per felicitar-lo, i per tant tenir una primera conversa per això. El senyor Duran i el senyor Mas van en la mateixa direcció, i per tant el que volem, reiterades vegades ho ha dit el president de la Generalitat en el Ple del Parlament de Catalunya, és que cridem al PSC que se sumi al pacte fiscal, i per tant el senyor Duran no vol fer res més que intentar reforçar aquesta petició del president de la Generalitat i demanar també doncs, que el PSC pugui sumar-se a aquesta necessitat de país d'avui com és el pacte fiscal. Tradicionalment les negociacions que tinguin vostès amb les forces polítiques catalanes per al pacte fiscal arriben a la conclusió de que no es poden sumar per una banda Esquerra Republicana i PSC a la vegada. Vostès creuen prioritari un front al pacte fiscal amb el PSC? Jo crec que nosaltres el que hem de voler és que hi hagi una majoria de la ciutadania de Catalunya que vulgui el pacte fiscal. Moltes vegades ho hem dit, hem d'extendre la consciència nacional abans que imposar-la. És més important per a un país que hi hagi moltes més persones que tinguin aquesta consciència nacional que no pas potser partits polítics que les defensin, no? En la mesura, entenem nosaltres, que aquesta consciència de necessitat del pacte fiscal estigui arrelada, estigui assumida per la majoria de la ciutadania de Catalunya, en conseqüència entenc que els partits polítics, donant resposta a aquesta assumpció per part de la ciutadania del pacte fiscal, voldran fer o estaran interessats en fer un acord multipartit per poder fer possible el pacte fiscal. Per tant, no interpreto que hi hagi una voluntat per part nostra de pactar només amb una força política del pacte fiscal, sinó que ha de ser la gran majoria de Catalunya, i a partir de la gran majoria de Catalunya, la gran majoria de partits polítics i de forces polítiques que almenys es diuen catalanistes que es vulguin sumar amb aquest acord. Per tant, jo voldria descartar, li contesto la pregunta, voldria descartar que hi hagi una exclusivitat de pacte pel pacte fiscal amb el PSC, sinó que hi ha de ser molta gent, molts ciutadans, moltes ciutadanes, i també tots els partits, com a mínim aquells que es diuen catalanistes, com a mínim. Vull dir que també seria bo que s'hi sumessin aquells partits que diuen defensar Catalunya i que l'han de defensar també fent seu una proposta que estigui assumida majoritàriament per la ciutadania del nostre país.
des de l'Unió es creu que el soci, no sé si dir natural o el més lògic o el que preferiria per tirar endavant més importants com podrien ser els pressupostos o si s'engega finalment la llei electoral, que aquest canvi d'aliances amb el PP sigui amb aquesta oposició? Jo insisteixo, crec que no és moment d'exclusivitats de relacions. I amb això crec que li contesto la pregunta, és a dir, jo crec que no, el país no necessita, no demana aquesta exclusivitat de relacions per excloure uns altres. Avui estem tots cridats, tots els partits polítics i tota la ciutadania de Catalunya en treballar en una única direcció. Per tant, jo no sóc partidari d'exclusivitzar absolutament cap relació, sinó de sumar en aquells casos en què es pugui quanta més gent i quants més partits millor. Crec que l'objectiu s'ho val i és necessari que així sigui i per tant en aquest sentit nosaltres no hem exclòs mai a ningú i que ningú faci cap lectura. Escolti, no sé quin partit defensa una relació amb aquests i no sé quin partit defensa una relació amb l'altre. No la facin aquesta lectura. No, si ho he traslladat de les meves paraules doncs m'he equivocat. No hi ha cap voluntat d'excloure a ningú de res. Simplement demanem que un dels partits importants del país se sumi a un projecte i necessitat important del país. Però, dit això, dic també i afirmo que no hi ha cap voluntat d'excloure a ningú de res. En aquests moments hem de buscar la unitat dels partits polítics en tots els àmbits, en l'àmbit econòmic, en l'àmbit del pacte fiscal, en l'àmbit social i en l'àmbit d'aquelles propostes que puguin donar resposta a aquesta situació crítica de la ciutadania d'avui. Per tant, insisteixo, no hi ha cap voluntat d'excloure cap partit polític de cap actuació de futur del nostre país en relació a la crisi que estem vivint. Senyor Bolívar, que volen ampliar la presència territorial, estan marcats xifres? No ens marquem xifres perquè sempre ens ho hem proposat i sempre hem aconseguit un increment de la presència de la militància i en aquest cas del Partit d'Unió Democràtica en tots els municipis de Catalunya, i la seqüència de les diferents eleccions és que sempre hem incrementat la presència de regidors, la presència de diputats, etc., arreu de la nostra representativitat. Per tant, no hi ha avui per avui una fixació d'un objectiu concret d'incrementar militància o presència, sinó que és un procés que òbviament tots els partits segurament que tenen o que tenim com a objectius i que el que hem d'anar fent és materialitzar-ho en el dia a dia del partit i intentant extendre aquesta presència i aquesta doctrina i aquesta explicació del que significa i del que és Unió Democràtica, especialment en aquests temps difícils d'avui. He vist tot per allà. El senyor Viladerdal denunciava avui que ha faltat de fair play, que ha faltat una mica de joc net. Deia que el mateix reglament de la mesa ha recollit la candidatura de Duran, que també l'aparell del partit, la candidatura de Duran, es queixava públicament d'això. No sé si avui el comitè de govern han parlat d'aquest tema. Bé, la veritat és que no. Jo crec que ahir va haver un discurs i una afirmació prou clara del president del comitè de govern d'ahir en funcions fins ahir i a partir d'avui, a partir d'ara mateix de ple dret, que és que a Unió Democràtica no sobra ningú i per tant qualsevol persona que vulgui treballar està cridada a fer-ho i crec que si hi ha diferències les hem de superar amb una voluntat única d'intentar reforçar el partit. A mi no em consten aquestes queixes i per tant no puc fer-ne referència perquè no en tinc constància, ni en cap moment he tingut constància. Sí, dues qüestions. La primera és sobre la reunió que hi ha d'haver entre Duran i Navarro. Voldria saber si s'extendrà no només al pacte fiscal sinó a altres temes i si en certa manera recorda la que hi va haver de les cúpules del PSC i d'Unió. Molta calor que darrere. Recordo, però aquesta reunió, insisteixo, està marcada en el que és una voluntat d'intentar sumar a totes les forces polítiques possibles en el que és aquest projecte de país, que és la defensa del pacte fiscal i d'aquesta necessària unitat per defensar la situació de crisi de la ciutadania i per tant és obvi que poden extendre's a altres qüestions, és a dir, parlem i hem fet nosaltres també referència al pacte català a Madrid, no? Tots els partits hauríem de defensar el mateix si ens diem nacionalistes a Madrid, el mateix que aquí, i vostès saben que en aquest cas el PSC segurament que té una posició més delicada o més particular per entendre'ns i doncs vostè sap que la votació del PSC a Madrid no és la mateixa que la que es fa a Catalunya. Per tant, és obvi que el senyor Duran, amb les seves responsabilitats a Madrid, també en aquest sentit
sentit, des de les seves responsabilitats com a portaveu i president del grup de Català a Madrid, doncs també vulgui parlar amb el PSC sobre quin és el comportament i l'actitud del PSC a Madrid. No? Per tant, entenc que no té que ser necessàriament només per fer gestions que tots volem perquè s'assumi el pacte fiscal a Catalunya, sinó també per intentar donar resposta des del PSC conjuntament amb els partits nacionalistes catalans o catalanistes a Madrid. Altra qüestió sobre la ponència que es va aprovar en el Congrés, que parla de confederació, però també parla d'adquirir estructures d'estat. Em penso que hi havia alguna esmena que parlava de confederació en el marc d'Europa. Voldria saber si en la propera reunió del CEMF, de l'executiva conjunta de Convergència i d'Unió, quan es posin de costat les ponències i la de Convergència, veu compatible que encaixi amb l'aspiració d'estat propi que va aprovar Convergència. Bé, la formulació que fa Unió Democràtica no és en aquest Congrés, sinó que és des de l'any 1931 i que no l'hem variat, no? I per tant, si busquem les seqüències, nosaltres seguim les seqüències que van fer els fundadors d'Unió Democràtica l'any 31, per tant, dret a l'autodeterminació, dret a decidir, sobirania plena per Catalunya, i a partir d'aquí, quan sigui el moment de decidir, quan ho tinguem tot per poder decidir, haurem de decidir què fem. Doncs Unió Democràtica plantejarà, en aquest cas, la Confederació, i Convergència Democràtica plantejarà el camí que ell creu que ha de plantejar, no? Però ho hem dit moltes vegades, és a dir, nosaltres com a partits polítics, Convergència Democràtica i Unió Democràtica, tenim les nostres pròpies identitats, les nostres pròpies estructures, la nostra pròpia vida interna de partit. El que hem de fer és posar en comú allò que ens uneix. Fins ara, durant aquests últims 30 anys, o més de 30 anys, hem estat capaços a Convergència i Unió de posar en comú, per tant, programes electorals als ajuntaments, a la Generalitat, a l'Estat, a Europa, tota una sèrie de continguts que ens ha permès anar junts i defensar les mateixes coses per part dels uns i dels altres, no? I aquesta jo crec que és la virtualitat de Convergència i Unió, d'haver sapigut posar en comú tota una sèrie de camins i de trajectòries que ens han portat a arribar, des del nostre punt de vista, òbviament, no? A una defensa del país en allò que realment el país vol ser. I la voluntat és de fer-ho en el futur. Per tant, el que hem de fer és posar en comú aquells valors de Convergència Democràtica i d'Unió Democràtica que ens permetin fer un camí conjunt. A partir d'aquí, que hi ha sensibilitats, ni a Convergència, ni a Unió, ni a qualsevol altre partit, no? Per tant, el que hem de fer és intentar sumar, posant en comú allò que ens uneix. Això és el que hem fet fins ara, durant més de 30 anys, i la voluntat és que això segueixi sent així en el futur. Voldria saber si a la reunió d'avui s'ha parlat, i que Brall, el reuniment de declaracions entre membres d'Unió i de Convergència aquest cap de setmana, via xarxes socials. No se n'ha parlat. En tot cas, jo crec que va quedar ben clar quina és la posició d'Unió Democràtica en relació a Convergència Democràtica, que és del màxim respecte i d'aquesta voluntat de sumar per fer una Catalunya més forta. És el que hem dit, és el que hem fet i per tant no hi ha peu. Sí, tinc dues preguntes. Una és sobre el pla d'ajustament que ha de presentar el govern en breu. Sí. Una genèrica i una concreta és si realment hi ha marge per no tocar os, per paraules del propi govern i retallant 1.500 o 1.800 milions d'euros més respecte a les dues retallades que hi ha hagut. Si vostè creu, en aquest cas com a membre del govern, que hi ha marge per poder-ho fer sense tocar os, i per la part alíquota que li toca, doncs si el seu departament li tocarà fer-ho. I la segona era sobre les polítiques actives d'ocupació i en especial sobre això, sobre el fet que les entitats socials estan plantejant des de fa ja dies una queixa bastant constant respecte a la retallada que hi ha hagut per part del Departament d'Empresa i Ocupació. No, de l'Estat. No, de l'Estat i d'aquí. De l'Estat. Els diners venen de l'Estat. Els diners d'ocupació són fons socials europeus que venen de l'Estat i per tant la nostra preocupació és que des del govern de la Generalitat i des del govern d'ajuntaments i de diputacions, etc., no es puguin fer tots aquell conjunt de plans d'ocupació vinculats a les polítiques actives d'ocupació, que és fomentar el treball, no? Des d'aquesta orientació que deia abans nosaltres necessitem fer dues coses, és a dir, hem portat a terme una política d'ajustaments, però hem de ser capaços de fer una política de dinamització de l'economia, de generació de llocs de treball, etc. Aquest era un instrument econòmic molt important que ens permetria a nosaltres fer això. Òbviament, si l'Estat no ens fa les aportacions corresponents, nosaltres també tenim moltes dificultats per fer-ho així, no? Per tant,
aquesta és la situació. Hem de ser capaços de dinamitzar l'economia amb diferents instruments, entre d'altres les polítiques d'ocupació. I després la primera pregunta, permetin que no li responga no perquè no vulgui, sinó perquè aquest tema serà tractat demà en la reunió de govern i tampoc jo sóc aquí ara per avançar coses, sinó que demà segurament a la roda de premsa del govern el portaveu del govern farà extensa referència a les qüestions que vostè em planteja i jo crec que he de respectar, vull respectar aquesta posició. Pues ara no li sé dir, sé que van parlar ahir la tarda, però no sé si l'ha demanat un l'altre o l'altre l'un, no ho sé. Bueno, podria preguntar-ho, si m'ho volen contestar, però en tot cas no ho sé. Sé que hi ha hagut la conversa, que va ser ahir la tarda, però no sé, i entenc que ha de ser que suposo que el senyor Navarro va trucar al senyor Duran per felicitar-lo pel Congrés, etc. Però no tinc els detalls d'aquesta conversa. Sobre el debat que hi ha sobre la recuperació de l'impost de successions, voldria saber si en relació al canvi d'aliances que deia això pot ser un element que faci... No hi ha detalls sobre això, és a dir, el canvi d'aliances és un concepte polític ampli que vol fer una crida als partits polítics sense entrar en detall en cap de les qüestions que es puguin plantejar. Entenc que en aquesta línia de buscar aquest consens cada força política haurà de posar sobre la taula aquells punts que ells creguin que han de posar per buscar i per poder assolir aquest consens en el seu cas, però en tot cas jo no faig referència a cap cosa concreta. Jo faig una crida a tots els partits que hem de ser unitats, hem de fer unitat pel país per defensar les persones i la situació econòmica que vivim. Molt bé, doncs moltes gràcies.